Tinc 37 anys i un físic afortunat. Dedico un parell d'hores al dia a realçar i perfilar els trets del meu rostre, a modelar-me el màxim el cos, no pas per a ordenar-ne uns rèdits de salut o esportius, sinó per a aplanar la seducció. Vic sola, i els pocs contactes que conservo al telèfon mòbil són els de la feina. No tinc amics. A més, ja fa molt temps que em vaig deslliurar de tot lligam familiar. La darrera cosa que vaig acceptar dels pares abans de marxar de casa fou una operació d'augment de pit com a premi per haver aprovat el batxillerat. Quan vull sexe, acostumo a actuar sempre de la mateixa manera. Normalment, demano taula en un restaurant car. Però de vegades també vaig a casinos, a banys àrabs. Si el meu editor és generós, puc assistir al sopar d'algun congrés, fins i tot a alguna recepció oficial. El lloc més idoni, però, és el menjador d'un hotel. M'ubico en un lloc cèntric i em prenc tot el temps del món per observar les parelles que sopen al meu voltant. La primera agitació que em recorre és quan sóc en aquesta tessitura, sentint-me agosarada, mirant impunement com les converses van perfilant les faccions, les mirades, els somriures, les tibantors, els brindis. No puc estar de centrar-me en aquelles parelles que sembla que fan una escapada de 24 hores per descansar dels fills, les que de manera clandestina fugen dels seus cònjuges, les que durant el sopar han mostrat discordances contínuament. Home i dona, dos homes, dues dones, transsexuals, tant m'hi fa. Si he sabut escollir bé, és inevitable que després d'unes quantes copes, un dels dos, o tots dos, s'atreveixin a infringir sense pudor les transparències de la meva brusa. El millor de la nit és el moment que queda clar que m'accepten i que em faran un lloc al seu jaç o a l'ample sofà de la suite. M'encisa això d'emportar-me al llit parelles diverses. Ser el caprici de darrera hora d'una cita romàntica, d'una aventura de cap de setmana. Apassionant saber que l'endemà hauré sembrat la llavor del dubte per sempre en una relació. Bé, benvinguts i benvingudes a Tens un racó del món, aquest racó que Canal 21 dedica al món de la literatura. Avui sumarem com acaben les aventures amoroses de la protagonista d'aquest llibre i els subtítols del desig, però abans, com sempre, les recomanacions literàries. Endavant. Hola, sóc Ricardo Gascón, del col·lectiu de Llums al Forn, i us volia recomanar un llibre. Un llibre que us he dit fa poc, naturalment tampoc és una novetat, el llibre en si, però sí el treball que ha fet, en aquest cas, Joan Todó. Joan Todó, un escriptor de la Sénia, afincat a Barcelona, a Cerdanyola concretament, molt versàtil, un escriptor que pot fer-te biografies, poesia, relat, vull dir... I aquí ha fet un treball acurat sobre els col·loquis en cinc de Ciutat de Tortosa, de Cristòfol Despuig, un llibre que en aquest cas ja té més de 500 anys, però ell ha fet una selecció, no de tots els col·loquis, sinó de sis en concret, on ens mostra per què molta gent considera que és la primera obra moderna de la literatura, ni aquí diuen mundial, però sí que espanyola, no? Vull dir, la primera obra on entra el diàleg, on ja passem l'època del trobador o el narrador, sinó que ja entrem en un diàleg entre diversos personatges, on se descriuen situacions, on fa una visió del territori molt important, on es parla dels costums, de la fauna, del que menja... Bueno, crec que és una gran obra i, bueno, aquestes gran obres a vegades necessiten que algú les polisca una miqueta, les presenti de forma amena, agradable, un format inclús vistós i, bueno, manejable, molt petit, i que en qualsevol moment se pot llegir l'autobús o el metre, on vulguis anar. I, bueno, hi ha que agrair-li a Joan Todó que hagi fet este molt bon treball. Un benestar dolç i moderat, sense excessos, tal vegada barrejat amb tristeses, és l'únic assequible en este món. Tino Costa, de Sebastià Joan Arbó. Bé, després de la cita literària ja presentem el nostre convidat d'avui, un vell conegut del programa, Agustí Cloa, benvingut. Bona tarda, gràcies per convidar-me. A Tens un racó dalt del món, després de... Bueno, ja feia uns quants anys que no venies, sí. Teníem un altre plató de color roig, com hem recordat llavors,
Els platós van canviant, van evolucionant. I les persones també. Les persones també, anem madurant, anem creixent i anem evolucionant. I molts autors, alguns autors, doncs aneu venint de tant en tant a portar-nos les vostres novetats. Autor doncs, de Camarles, que viu a Barcelona, llicenciat en Filologia Catalana i en Comunicació Audiovisual, doncs has publicat doncs, des del 2007, que va ser el primer llibre, L'Absenta, del qual sempre que vens m'agrada, en tots els actes en què participo amb tu m'agrada molt recordar aquest llibre tan entranyable, L'Absenta, en què, editat pel mateix Ajuntament de Camarles, en què tu et vas iniciar de forma una mica d'estranquis, una mica d'amagat, explicant narracions relatives al teu poble de forma anònima, no? Uh-huh. I que després va ser doncs, la llavor de, no sé, de molts llibres. No? Quina mesura... Haguessis pogut... Estaries avui aquí, escriptor d'allà de no sé quantes novel·les, si no hagués sigut per aquella absenta, en certa forma màgica, que et van encomanar? No t'ho sabria dir. El que sí que et puc dir, Jesús, és que després d'haver-me donat a conèixer al públic del meu poble, el meu poble me llegia des de feia 5 anys i no sabia qui era, jo escrivia sota el pseudònim de L'Absenta, i quan aquell Sant Jordi del 2007 vaig sortir de l'armari i em vaig donar a conèixer, va ser un acte tan emocionant que em vaig comprometre a seguir escrivint. No sé si no hi hagués hagut aquest compromís, no sé si hauria seguit escrivint o hauria tardat més, no se sap mai. Sí, jo estic segur que sí, que al final un comença a escriure per algun motiu o altre, no? Però l'escriptor té que estar dins. Aquells relats ambientats a Camarles van tenir continuïtat, amb un sol de veritat i tardets, llibres que van estar premiats també, uh-huh. Són llibres ja que ja va sortir de Camarles, ja van arribar, no? Un sol de veritat, va guanyar el Premi Narrativa Ciutat d'Eivissa i tardets també el Premi de Ciutat de Badalona, i després ja vas entrar cap al món de la novel·la. Molt bé. Amb Salabró, que vas guanyar el Premi Sant Boi de Lluçanès, de novel·la breu, Anyors, el Premi de Vila d'Almàssora, i ara, doncs, una altra novel·la, un altre premi, també del País Valencià. Correcte. Un fort vincle amb el País Valencià, no? Amb els subtítols del Desig. Sí, no deixa de ser una casualitat, la meva manera de publicar és com la de tanta altra gent i és presentar-me a tots els premis literaris que puc presentar-me i, bueno, gràcies a no sé qui, sempre acaba sonant la flauta, a vegades tardes més, a vegades tardes menys, però bé, és la manera de seguir publicant, guanyant un premi literari. Com que sé que tu vols fer un petit homenatge, no?, i abans que se'ns passi el temps, hi ha moltes editorials que són heroiques, no? I com ara aquesta, no? Vincle, que és l'editorial sí, que t'ha publicat aquest llibre. Tot el que sigui publicar en català o fer cultura en català a València es mereix tot el nostre respecte. La situació allí política i cultural que ve ha estat pitjor. Ja s'ha normalitzat l'empremta feixista a València, ciutat, però també a moltes parts del país. Quan abans ja era un perill, ara ja és una realitat. I repeteixo, fer cultura en català a València se mereix tot el nostre respecte i en aquest sentit l'editorial Vincle, que és una editorial xocoteta i que en Manolo Gil al capdavant, precisament ara l'1 de desembre presentem el llibre a la llibreria, a l'antiga llibreria 3 i 4, 3 i 4? Fan 7. Fan 7. Exactament. Els números i les lletres sempre units, han d'estar sempre units els números i les lletres. Passem de L'Absenta del 2007 a La Lívida del 2023 o 2022, que el devies escriure aproximadament, no? Seríem capaços de trobar punts en comú entre aquestes dues dones? Pocs. Pocs, no? Pocs. L'Absenta té un origen rural, de molt arrelada a la terra, i en canvi Lívida, tot i que ha nascut en un entorn rural, preferix l'anonimat que dona la ciutat, l'urbanitat, l'urbs. Possiblement pel que fa a sentiments trobaríem uh-huh. algun lligam, però Lívida, per damunt de tot, sempre necessita
satisfer el plaer. I en canvi l'absenta és viu més el record. La vida viu més el present i l'absenta vivia més el record. I en aquests dos casos, i en molts d'altres, dones, no? Dones com a protagonistes, no? Bueno, al final, tots els personatges són uns petits alters egos dels autors, o no, a vegades inconscientment, però se te dona bé, no?, això de posar-te en la pell de dones, no?, en personatges femenins. Sí, no? Se'm dona bé, sobretot quan hi ha hagut jurats que pensaven que aquella obra havia estat escrita per una dona. En aquest sentit, és una qüestió conscient, vull dir, jo vaig crear l'absenta com una manera de tapar-me, de fer que la gent pensés en molta altra gent, però no en mi, i jo vaig estar escrivint aquells articles a la revista de Camarles sota un pseudònim que, entre el que recordava i entre com ho vivia, la gent pensava que detrás d'aquells escrits hi havia una dona gran. I el que dius tu, que se'm dona bé, se'm dona bé. Bueno, ja us avisem que en aquest llibre, en tots els llibres t'has de mossegar la llengua quan els presentes, jo hi ha molts llibres fins i tot que no me llegeixo el final per a no desvetllar-lo, però aquest ja us avisem que hi ha coses que ens estarem mossegant la llengua tot el rato per a no esmentar-les, perquè hi ha sorpreses al llibre, sempre hi ha sorpreses, i el que passa és que aquí hi ha una sorpresa que és bastant essencial, no?, bastant, a més, molt original, i que l'haureu de descobrir, i no l'esmentarem. Per tant, hi ha una part molt important del llibre que no l'esmentarem, i ja veurem com ens en sortim. Segur que ens en sortirem bé. Com heu vist, la protagonista, o una de les protagonistes, no?, el llibre és de certa pluralitat, és la Lívida, aquest personatge, doncs, que té, doncs bé, aquesta dèria, aquest desig, aquest joc, no?, viu aquest joc d'infiltrar-se enmig d'altres parelles o de gent que troba, doncs, bueno, que els va, com aquell que diu, a caçar, no? I jo crec que és una caceria, certament, en tots els ingredients, no?, de buscar la presa, d'assetjar-la, de conquerir-la, no?, sí. I de conquerir, i de fer-se la seua, no? Sí. Cada nit, o no sé si ho fa cada nit, però és aquest el seu joc, no? Correcte. I és aquesta dona, la Lívida, que té una norma, no? Això sí, li agrada el desig, tenir jocs sexuals amb homes, amb dones, amb parelles, però té una norma sagrada, en principi. Quina és aquesta norma que té? La norma que aniria contrària a la que tenia el protagonista de l'obra de Milan Kundera, de l'insostenible, sí. Lleugera del ser, que ell deia, ell parlava del gran plaer que donava repetir. Repetir. I en canvi no, la Lívida és... s'obliga a no repetir, a que una nit no sigui semblant o igual a l'anterior. I bé, comença aquest joc i coneix una parella, no?, qui faran un trio especial, aquesta parella, és la Lívida, la Dèlia, i ell, que no me'n recordo... Adil. I formaran tres parts del llibre, no?, aquestes tres personatges, en què veurem tot el que passa amb els seus ulls, amb els ulls d'aquests tres personatges, i que tindrem visions diferents, no?, del que ha passat aquí en aquesta novel·la, en aquesta història. La Lívida és aquest personatge fort, potent, segura de si mateixa, no?, almenys en aparença. No? Sí. Però si gratem una mica... Acabem descobrint les seves febleses, sí, sí. Si gratem una mica, sí. En canvi, la segona protagonista ja és més innocent, per dir-ho així, però que hi ha un moment que també es llança a l'arena del circ i vol ser, doncs, això, desvergonyida, arrogant, com ho és Lívida. I el tercer protagonista, Adil, és qui acaba desllorigant tot, plegat tot el final de la trama. Que no podem explicar. Exacte. Sí que podem dir que la Lívida és escriptora, és una escriptora sexy, és una escriptora... És que escriure és molt sexy, Ja ho sé. Això ja us ho podem assegurar. I, evidentment, doncs sí, viuen la vida de forma molt diferent. Hi ha una cosa que és molt interessant de la Lívida, no?, que
que no sé, per a mi hi ha ciència-ficció, no? Perquè ella viu de la literatura. No? Això ja és... Això t'ho has inventat, no? Suposo... O pots viure de la literatura de manera molt... molt simple, però sí, entre escriure i fer traduccions i plantejar-te un ritme de vida que no sigui gaire car, gaire, de gaires excessos, es pot viure, sí, es pot viure i ella sap com manejar-se-ho. Exacte. En certa forma també compara, que també és un bon eslògan per a fomentar la literatura, no? Que compara escriure amb un orgasme. Mm-hmm. Jo penso que seria un bon eslògan, no? per a fomentar sí. la literatura, no sé si exagerat o no. La líbida, doncs, que hem dit que té una aparença forta, però que amaga moltes contradiccions, no? Una d'elles és aquesta necessitat que té de sortir a la nit, no? I de buscar companyia, no? I de transgredir. Transgredir les normes, no? Uh-huh. Posar-se al mig d'una parella i trencar-la, si convé, sí, no? Sí. No té remordiments en això, exacte. No? Li agrada jugar i posar-se al mig. És un dels plaers que hi trobes, això. El fet d'haver sembrat, com dies tu, el dubte entre una parella, no? Uh-huh. I després llançar-los a la brossa, com si fossin un mocador de paper. Però necessita d'altra gent per obtenir el plaer, però, en canvi, no? Jo suposo que com tots els escriptors, no ho sé, però necessita la solitud per a crear, no? Per a crear la bellesa. No? I això és una cosa que ella la bloqueja contínuament, no? El fet de dir, és, al mateix temps, és una enamorada del plaer, també és una enamorada del plaer no només físic, sinó el plaer que li aporta la natura. Ella viu en un entorn rural, però recorre a la gran ciutat quan busca sexe. Uh-huh. I el fet d'això, d'haver de necessitar la solitud en plena natura, uh-huh, com a contrast amb l'anonimat de la ciutat, a vegades li produeix un desconcert que la bloqueja a vegades, no? Clar, és que la líbida, doncs, bueno, és un personatge, doncs, interessant i això, contradictori. Una frase, no, que diu ella, suposo que ho diu ella, no, que diu que la distància més curta entre fer l'amor de nou i desfer-lo per sempre és la parella. No? D'aquí ve el seu pensament, no, de dir, no, la parella ho mata tot i he de fugir de la parella com sigui. No? Però a vegades hi ha coses que no es poden fugir. Exacte. No? Sobretot quan una determinada nit, doncs, una determinada persona, doncs, acaba un fragment molt bonic, no? que acaba plorant, no? sobre el seu sexe i això, en certa forma, la desarma. No? La desarma i aquí comença tot. Aquí comença tot. En aquesta nit, aquesta relació carregada d'emocions. L'Adèlia, no? L'Adèlia és un, uh-huh, personatge diferent, no? que en certa forma acabaran confluint, i la seva història és diferent, no? Ella sí que és d'un ambient rural, no? Filla del priorat, com tu. És filla del priorat, de Torroja, mm-hmm, del Priorat. Correcte. I acaba tornant, no? És un de molts d'aquests personatges que acaben tornant al seu poble, que també és un dels temes del llibre, no? El llibre té molts temes, no? Només aquest desig, sí, i aquesta passió i com es perd el control, no? Davant de la passió i davant de l'amor, no? Correcte. L'amor i la passió són dues coses antagòniques, però que van de la mà, no? I aquí, uh-huh, estan com a lluitant, no? I ella, doncs, la Delia torna al poble i aquí, doncs, recupera i sensacions, no? I lluites. Demà de, com si diu el seu amic, l'Agustí? Agustí. Agustí, això és algun homenatge a algun escriptor del Camarles que coneguis o no? O és casualitat? No, és casualitat. Llavors, es retroba amb l'Agustí, un amic d'infantesa, que, bueno, que estava vivint al poble. No? I aquí parlem, doncs, de molts altres temes, no? De reivindicar el poble, la pagesia i, en certa forma, aquesta lluita pel territori. Que hauríem de ser tots, no? Que hauria de ser, potser, la nostra prioritat. No? Exacte. De fet, ella torna al poble i jo també, com a escriptor, torno a un entorn on me sento més còmode, també, saps? Uh-huh. La tornada al poble de Delia també és una mica la tornada al poble meua i amb tot el que representa això a l'hora de
contrastar-ho amb la vida de la ciutat, no? El poble és Torroja, hem dit, i hi ha un fragment també d'Italo Calvino, no? Que m'agrada molt repetir-lo, sí, perquè és molt bonic. Cesare Pavese. No? Perquè tu el recordes que parla del que és un poble, no? I jo trobo que és bonic recordar-lo. Diu, un poble el vols, encara que només sigui per anar-te'n. Un poble vol dir que no està sol, saber que en la gent, en les plantes, en la terra, hi ha alguna cosa que és teva, i que fins i tot, quan no hi ets, es queda esperant-te. No? Aquesta és una mica la idea del que és un poble, no? En sentit. Exacte, jo em sento molt identificat en esta cita. Sí, sí. El llibre també fa petites bofetades o crítiques o a diversos aspectes de la societat actual. Correcte. Que sobretot no li agraden a l'Agustí del llibre, al personatge, i dedueixo que l'Agustí escriptor tampoc. Com ara? Doncs com ara, doncs, l'espectacle circenc, no? En el sentit pejoratiu de circ, que s'ha convertit en la televisió, on l'audiència és tot, els esports, la desmesurada proporció dels esports que ocupen els mitjans de comunicació, no? que qualsevol reacció estúpida o senzilla d'un esportista es converti en portada de diaris sense cap motiu, en l'obsessió exagerada per la cuina, exacte, sí. No? Que converteix a cuiners, que està molt bé, i són en gurús o en el Confuci del segle XX que siguin cuiners, i en moltes coses com aquestes, no? En l'1 d'octubre, també sí, dona una pissejada a l'1 d'octubre, sí. que és molt trista recordar certes coses. De fet, ens crea molta tristor. El llibre s'ha escrit Jesús en forma de dietari, tant si val quin dels tres protagonistes parla, i sí que segueix un ordre cronològic, va des de febrer del 2019, en aquella famosa nit a l'hotel d'aquests tres personatges, fins al cap aproximadament d'un any, fins a la primavera del 2020, que acaba en ple confinament. És durant tot un any, en forma de dietari, que no defuig la realitat. Vull dir, quan parlo dels esports, parlo del motociclisme, parlo del futbol, parlo d'una victòria del Marc Márquez, o parlo d'una derrota del Barça al camp de Liverpool, tot això passa. I ells, i vull que els protagonistes, doncs, de tant en tant se mullen, no? i que no opinen. I que prenguin partit. Exacte. Suposo que deu ser la Lívida, no? O no sé qui és la que posa aquesta teoria, no ho recordo, ja m'ho diràs, que una història s'hauria de contar com a màxim amb 200 fulls. És la Lívida la que ho diu? És un grupet d'escriptors. Un grup d'escriptors. Ho deixarem aquí. Sí. Arriben a la conclusió que no ens hauríem d'enfrontar a un totxo de 500 o 600 pàgines per a gaudir d'una lectura. Exacte. Posa els límits, no? Hi ha debats literaris, en fi, és un llibre que té moltes mirades, sí, i les que no us diem, eh? I és que té moltes referències literàries, té poesia, vull dir, té poesia, les dues protagonistes escriuen i deixen anar el seu bagatge literari i les seues emocions, i aquí no deixo res al tinter, vull dir que ho poso tot. Però sobretot això, moltes referències a la literatura i molta poesia, penso. És un llibre que tot i l'energia de la Lívida i aquesta ànsia de desig que té i tot això, també té moments de molta melangia, no? I d'enyor. D'enyor i de... Perquè, en certa forma, aquesta ànsia de desig, aquesta amaga, doncs, tot això, no? Unes determinades mancances, potser, o un determinades... I que a tothom li agrada sentir-se estimat i estimada. No? I ella vol sentir-se estimada, en el fons, com tots. Una recerca de necessitat de l'amor, no? Que ho tenim tots. Hi ha un fragment que m'agrada molt, que parla molt de la melangia. Diu, d'allò que... Melangia, no sé si és la Lívida o és la Dèlia qui sent això. Si te'n recordes, te poso a prova. Parla de la melangia, d'allò que he fet i d'allò que no he fet ni faré mai. No? Sí, és la Lívida, sí. Tenir melangia d'allò que... Això ens passa molt, eh? Tenir melangia d'allò que no has fet és terrible. I diu, bec un got d'aigua i surto al camp,
A mirar d'agafar el nou dia amb el pas canviat, d'enxampar un matí que no m'esperava, clissar un ratpenat caçant fora de torn, dos conills confiats al mig del camí, una gota de rosada encara regalimant d'un bordís. Si ho aconsegueixo, ja tinc el dia vençut, als meus peus, i em sento imparable. No? És curiós com la líbida, no? Que té aquest afam de desig apassionat, a vegades no té prou en... també, no? Sí, pot arribar a ser tan tendre perquè viu en un entorn de naturalesa que la invita a això, a fixar-se en qualsevol detall. I ella és conscient que si matina més que l'albada, té el dia guanyat. El dia guanyat i la líbida o les líbides, no? Doncs pot tenir dues imatges, dues cares, com, o quatre cames, com aquesta portada, que és molt, molt suggeridora, no? Molt sí. Bonica. Sí, sí. I, en fi, us convido a llegir-lo, a descobrir el que no hem dit, que és prou sucós i llaminer, i ens ho explicareu, si ho llegiu, i si us agraden les sorpreses que amaga aquesta novel·la. I res més, gràcies, Agustí, gràcies per compartir-la amb nosaltres. Moltes gràcies. Esperem Jesús. Nous premis i noves novel·les teves. I a vosaltres us deixem ja amb el nanoconte final i fins al proper programa. Gràcies.